Hi ha molts missatges que llavors que no diguin que no estan tot estonants per al·ludit, perquè el missatge que dic jo és molt certer, és autèntic i és la realitat. Un gran club en so de pau, merci à la porte, s'il vous plaît. Fot el camp, no ho pensis ja. Li dic en català, li dic en francès, s'il vous plaît, perquè sóc molt, molt educat. I llavors li dic Monsieur de Do, fent una mica d'al·lusió també perquè ho entenguin els que viuen més allà de l'Atlàntic. L'arrogància no ens agrada, ja fa temps que durem massa. Fot el cap.